situació actual del Parc Natural de l'Albufera. El primer Ajuntament Democràtic de València va paralitzar el 1979 el Pla d'Urbanització de la Devesa. Va suspendre les llicències a l'àrea i va iniciar el camí per aconseguir-ne la màxima protecció. Al 1986, la Generalitat, el govern regional, li va atorgar protecció legal a aquest entorn al declarar Parc Natural les 21.000 hectàrees de superfície que ocupen l'estany, la Devesa i els arrossars. I l'Albufera es va convertir en el primer parc natural creat a la Comunitat Valenciana. Començava així una nova etapa per a la recuperació d'aquest entorn. L'àrea coneguda com el Racó de l'Olla, destruïda per a la construcció d'un hipòdrom, va ser totalment regenerada i convertida en un centre d'informació, amb un observatori d'aus i una reserva integral. Es van posar en marxa diversos projectes per a regenerar les dunes i revertir el procés d'urbanització dels anys 60. A més, es va iniciar la millora del sistema de depuració d'aigües urbanes i industrials per a evitar que aigua de mala qualitat arribara a l'Albufera. Des de 1990, el Parc Natural de l'Albufera forma part de la llista d'aiguamolls d'importància internacional per a les aus. Poc després, va ser inclosa en la xarxa Natura 2000, que agrupa els espais europeus de major valor ecològic. Com a part d'esta xarxa, l'Albufera està declarada Zona d'Especial Protecció per a les aus i proposada com a lloc d'interès comunitari.